Benvolguts vilamajorencs i vilamajorenques, siguem realistes. Què tenim en aquests moments d'una de la situació econòmica actual? Doncs tenim el que tenim. Tenim el que tenim. Però altres ens volen fer veure que després del 22 de maig tot pot ser possible. Una caixa plena d'il·lusions. Una caixa plena de promeses, una caixa plena de fantasies. Carai, però no només és això. Somnis. Si tornem a la realitat i toquem de peus a terra, us adonareu de que les nostres propostes són factibles i coherents, perquè Sant Pere no s'aturi, perquè el programa que us presentem és el programa de la gent responsable, la gent de Josep Maria Llessui, la gent de Convergència i Unió. Tu tens la clau.